Aquesta és una declaració de principis poètics que vaig escriure i publicar ja fa quasi 20 anys en un llibre que es titula Tots els noms de la pena. Poema a la intempèrie. Fer un poema com viure un amor clandestí, de vegades ruïnes, de vegades espina i al final poema ranci d'impossibles. Un poema com un petit problema domèstic o queixa visceral que en dir-la foradara muntanyes, com una soledat només meua que mai enyore, com qui soc, com qui mai voldria ser. Un poema urgent com un viatge que només l'avidesa d'unes mans assumiria. Fer un poema com desplegar una àmplia acció de gràcies, com respirar una alegria primària. Un poema com un adéu inajornable. Un poema com un desig de pluja. Fer un poema despert com l'herba verda. Un poema tan fals com el no-res. Un poema podrit com un remordiment en el ventre de culpa original. Un poema més mort que la nostàlgia. Poema en va i poema nostre com una taula compartida. Poema pena, poema arrel, poema a la intempèrie. Poema viu i indispensable com un arbre. Fer un poema, doncs, com un amant es busca en cada bes, igual que el sol que obre la terra i la terra, encara tèbia, des del seu silenci primitiu, aviat l'oblida. Un poema on jo vull incidir en la consciència de la nostra insignificança humana, però és una insignificança que té alguna cosa d'excepcional perquè és tot el que tenim. I aleshores aquesta consciència és també la nostra grandesa com a humans. Es titula La llum és l'excepció. La llum és una treva, una excepció. Un escull com una víscera lluent, surant en un mar negre. Negre d'absolut, on tot tornarà a ser quan un dia s'acabarà la treva de l'aire. L'infant que riu és una treva, i mirar-lo, i riure en el seu temps petit, treva en el no ser que se'ns imposa. La calma d'una nit és una treva, una excepció, l'excepció de qui se sap, en silenci, mentre cau la rosada, en silenci, i en silenci escriu. La paraula és una treva de llum, de nit a nit, definitiva. A la guerra de l'antiga Iugoslàvia jo consultava notícies en periòdics. Va haver un dia en què vaig veure en una pàgina d'un periòdic una fotografia d'un militar que mirava amb un somriure la càmera. I la situació era molt dura perquè estava envoltat de persones mortes. A mi aquella imatge em va semblar una obscenitat. I això hem de sumar, pot ser una escena quotidiana, que és que jo vaig utilitzar aquella pàgina de periòdic per depilar-me. Tot plegat em va fer escriure aquest poema que es titula L'Obscè, amb una citació introductòria de Paul Éluard que diu: «Le regard fixe dans une solitude d'encre». Unes llàgrimes de ser arroent cauen damunt dels fulls del periòdic que estés a terra, just on un soldat custodia, quiet com un molló, un grapat de cadàvers. I l'espàtula es paralitza en l'aire, no pels morts, obscurs i vells, ni pel posat de plom que el dur mester de guerra sol·licita, sinó per la delectança, allà sota dels meus genolls, amb què el milicià mira la càmera, l'obscenitat amb què ignora la mort dels altres homes. Amb un rampell de fúria l'agafen un manyoc, el diari, i l'enfonsen el vaixell escaldat de la cera. I així, per un atzar desventurat, l'acte quotidià de depilar-me es converteix en ofensiva bèl·lica de conseqüències imprevisibles. Aquest és un poema escrit a manera d'epitafi. Es titula La casa sota la lluna. L'únic consol, la casa que m'habita, lliure, amb el meu enyor, sota la lluna. De l'últim llibre publicat fins ara, Sempre és tard, recitaré un poema que es diu Obstacles, que està escrit per celebrar el 80è aniversari d'un poeta valencià que es diu Jaume Pérez Montaner, gran poeta i bon amic. És un poema on jo faig un repàs per tots aquells motius, excuses que ens posem en la vida per no fer el que realment ens importa i el que voldríem fer. Un vers introductori de Jaume Pérez Montaner que diu: «Fou la vida un combat sense victòria. Obstacles. Busque el silenci i el món es cridassa i enmig de la remor anhele ser en la nuesa del poema on dolen els versos que tampoc avui escriuré. Nie en la balma assolada d'uns braços i tanmateix, com l'ocell condemnat a volar, cada matí els desocupe. Somia que era el bosc, quan a l'asfalt pudent m'he desvetllat. És en els mots que el meu món se m'ordena, però el dia a dia, sempre a la guait, se'ls empassa, com si fossin els mots un grapat de confits. Sempre el desig, l'al·licient primer, l'única llibertat en el camí d'enlloc, encara que queixale el temps la carn cansada i punxen a la pell agulles de tristor. Les coses són com són, ho diu la dita, i desmentir-la el gran motiu que empeny, viure contra pronòstic. Així, en la cursa imparable del temps, només jo sóc obstacle decisiu, amb permís de la pedra rotunda del sepulcre. Jo sóc un poble de vora mar, el Grau de Gandia del País Valencià, per tant, la mar és una presència, és omnipresent en la meva vida. I aquest és un poema precisament on no idealitza la mar, tot el contrari, perquè parle, dedica el poema a les persones que moren ofegades en la mar Mediterrània buscant una vida millor. Es titula Els polps, amb una citació introductòria que diu: «Quedaba poco, estábamos muy cerca, no queda nada». Fran García. Grup d'individus que habiten sobre fons marins, colgats en el substrat o desplaçant-se per la superfície. Espècie bentònica, se'n diu. Amb dos ulls grossos que els proporcionen molt bona visió, canviaran d'aspecte i de textura, tot depenent de què els depare la sort. Perquè parle de polps, si vull parlar de nàufrags. Homes i dones que suren a la mar com boies de colors. En un any, 2.600 boies, els mateixos veïns que té el meu poble. No hi arriba que els aproxime, ombres, pregones que somien una altra terra promesa i maleeixen llurs sorts, perquè precisament avui bufa llevant. Tenen un tacte excel·lent i sentit del gust per tastar allò que toquen. Són carnívors, els polps. S'alimenten de peixos, de crustacis, de mol·luscos i de cossos d'ofegats. 2.600 boies, si és que tenen sort de surar. La majoria desapareix per sempre, espectres entaforats, encadús. Amb ells es fon la terra putrefacta que no els espera. Quedava poc i ja no en queda res. Soledat glacial, salobre sepultura, plàncton d'indiferència. No parle ara de nàufrags, sinó de depredadors que devoren polps, de tres cors, que devoren cossos d'ofegats i bomben sang blava, rica en coure. Trista espècie humana, se'n diu. Quedava poc. Érem ben a la vora i ens havien donat la paraula. Anirem, us anirem a pescar abans que tot siga carronya al fons del mar. Dos poemes d'un llibre que es titula Serena Barca, d'un apartat dit Lentes Estalactites, on jo intente parlar del dolor del món, d'un dolor que pot ser global i també és individual. I per mi és la mateixa cosa, el dolor dels altres, el meu dolor. El primer poema es titula Lentes estalactites. Ens modela el dolor, lentes estalactites que creixen a mesura que es desagnen contra l'abisme on precipita la gota inesgotable que sense preguntar ens perpetua. I aquest es titula Síndrome premenstrual, un problema que patim les dones de vegades. Devastades, com si un mar infinit o una terra erma, la meua pena i jo amb la meua pena som paràsit de paràsit, indivises, afirmatives, insuportables, menstruals i recíproques. La meua pena em fa, jo faig la meua pena i ens fem les dues, subjugada companyia. Un poema dedicat al meu pare, que fa uns anys va tenir un problema de salut, que a mi em va fer veure per primera vegada que aleshores era el pare que necessitava les atencions dels fills, de la filla en aquest cas, i no al revés. Es titula Els anys serents. S'asseu damunt d'un tronc de taronger a reposar el pes del compromís amb els seus dies. Tragina la sort d'alenar l'aire, el cansament que encara la vida li reserva. Però enllà de la finestra, aquell esforç em cou al pit, com si la seva cicatriu hagués obert un cràter al cor meu. Com si aturar-se fos abandonar, s'encara cautelós al munt de llenya i en fa petits fragments d'antigues gestes. Endreça cada soca per al foc i amb dits d'escorça tendra s'inicia en el camí dels anys serens, mon pare. En el silenci de la seva treva brolla de sobte un cant d'ocell. Esclata abril com una rosa i ell l'escolta amb un calfred de por i de grandesa. Per primera vegada, lluny de l'home que fou, abans d'un primer rossinyol ressuscitat.